DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit i molt bona boira de Lleida, els que esteu a la nostra ciutat. Soc Manel López i torno, com cada divendres a aquesta hora, per parlar de música i de DJs. Tindrem el mestre Mike Platinas, que porta la segona part de les versions originals de cançons molt conegudes. J.M. Sánchez, amb les més ballades. I avui anem de pressa perquè tenim bastant contingut, sobretot amb el Mike Platinas, per la primera novetat de la nit, la que diuen que és la meva cosina Jennifer López, amb un nou track i un nou videoclip de la cançó Can't Get Out. Stop. I just, hey, I feel like starting something. You got my engine running. You got the keys to turn me on and on. You got me accelerated. I wanna celebrate it. Can't nothing take me out my zone. It's on when it feels right. Nothing else matters. Is this real life? Too good to be true. Take me on. Let's do that with newlyweds. It's their first dance, y'all. Double or nothing. Make some noise. Still in love with you. You know I can't get enough. I love that shit. You know I can't get enough. You love that shit. You know I can't get enough. Give me all that shit. Can't get enough. Show them some love. I love that shit. You know Stop I can't get enough. You love that shit. You know I can't get enough. Give me all that shit. Can't get This guy don't stand a chance. enough of you. I'm still in love with you, boy. I just feel like every time I see it, it's like, oh, hey. Third time's the charm. You wanna bet? Tinc un amic que sempre diu que tenim un molt bon rotllito, que és en Mike Platinas. Mike, bona nit. Bona nit, DJs de Lleida, bona nit Lleida Televisió, bona nit Santi Roig, bona nit a Diari, bona nit Manel López Mamomo. Hola, què tal? El crac de Lleida. Escolta'm una cosa, avui tenim el segon programa... Escolta'm una cosa, tu també. I perdona que te talli com sempre, que ho faig molt bé. Digues. Molt bé. Jo tinc que destacar que aquesta col·laboració que fa Mike Platinas, vosaltres no imagineu tot el preparatori que fa ell, perquè a vegades m'envia un guió, més o menys un guió, però jo sé que Mike, i tinc que agrair, i ho havia de dir, de que se passa unes hores preparant aquesta col·laboració i prepara les dates, una mica tot. I ho volia dir. Hi ha una feina, gràcies Manel, hi ha una feina prèvia d'investigació, de documentació, és a dir, el que jo i el que Manel i jo, els dos, us expliquem aquí a càmera, no és una cosa que sapiguem de memòria. Algunes coses sí, hi ha coses moltes que sí, però clar, hi ha altres coses que realment s'han d'investigar. O sigui, hi ha una feina de preparació anterior, d'averiguar, d'investigar, d'estructurar, de fer més o menys un esquema de treball, no? I sí, realment hi ha feina. I a vegades li envio uns llençols bastant importants. Jo el volia destacar perquè jo sé que hi ha una feina d'aquí i és d'agrair sempre. Gràcies, Mike, Manel. de què parlem avui? Avui parlarem de cançons que tots coneixem, perquè les coneixem perfectament, que resulta que són versions de cançons anteriors. I aquest és el segon episodi d'aquesta sèrie que vam fer la setmana passada. Per tant, aquest no únicament és el segon programa del 2024 d'aquesta secció, sinó que també és el segon de versions de. I anem a començar amb un tema, dels grans temes dels anys 70, que tots coneixem sí o sí. De l'any 78, The Jacksons, Blame It on the Boogie. Evidentment la coneixem, no? L'hem ballat tots, segur, totes les generacions. És un tema universal. Superconeguda, i a més que després també ha hagut versions inclòs dels Stoker, que de Waterman, te recordes aquella que també va tindre èxit? Els Bros, crec que va ser. El grup es deien Bros, crec recordar. Bé,
Doncs resulta que aquesta cançó no és dels Jacksons. No. Aquesta cançó la va crear Mick Jackson, curiosament es deia igual de cognom, Mick Jackson, que era un anglès, amb el seu germà Dave i amb Elmer Cron. Estic mirant la xuleta per dir-ho correctament. La cançó es va compondre pensant en que la cantés Stevie Wonder. Atenció. Però va resultar que la fira del disc de Midem, a Cannes, a França, la va descobrir, aquesta cançó, un mànager que buscava hits, buscava grans cançons perquè les cantessin de Jacksons, en aquest cas especialment Michael Jackson, que era el cantant principal de The Jacksons, no? I va resultar un cas bastant curiós, que és que l'any 78 van estar, sobretot a Anglaterra, al mateix temps amb llistes d'èxits i llistes de vendes, les dues versions, l'original de Mick Jackson i la versió de The Jacksons. Ja sabem tots quina és la que va triomfar i va quedar per la història. Però aquesta, la de Mick Jackson, és l'original. We spent the night in Frisco, went to every kind of disco. From that night I kissed our love goodbye. I don't blame it on sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good time. Molt curiosa aquesta versió, per això, eh? Sí. Mike, jo tinc entès que a tu t'ha agradat sempre molt Santana. Home, molt. És una de les meves grans influències, sobretot dels 70. I precisament hi ha una cançó de Santana, una de les més conegudes, que és el Oye Como Va, que és de l'àlbum Abraxas, de l'any 70, i va sortir com a single a l'any 71. I és aquesta cançó. En aquesta cançó de Santana hi ha una seqüència que es va repetint, que està molt probablement agafada d'un altre tema. D'un altre tema, atenció, de Tito Puente, que és aquest. Home, tot un clàssic. Tot un clàssic, però fixa't que la versió de Santana la va convertir en Latin rock, amb guitarra elèctrica, amb orgue Hammond B3, amb bateria rockera i sense els vents originals. I la cançó que es va fer famosa, la versió que es va fer famosa mundialment, va ser, com tots sabem, la de Santana, que va entrar al Saló de la Fama dels Grammy Llatins el 2001 i a la dels Grammy el 2002. I atenció, perquè l'any 2001 la publicació musical de referència mundial Rolling Stone, la revista Rolling Stone, la va incloure al seu llistat, la versió de Santana, insisteixo, de les 500 millors cançons de tots els temps. O sigui que jo crec que és ben merescut. I hi ha una versió que crec que també va ser molt coneguda, almenys aquí a Catalunya, que era la de l'orquestra Plateria. Oh, i tant! Tu diràs. No, sí, s'han fet versions... La de Plateria, i tant. Moltes. Però aquesta jo crec que l'hem sentit molt per aquí, eh? Molt, però curiosament és important tenir en compte això, que l'original va ser la de Tito Puente. I és curiós perquè allò de les versions anteriors i les posteriors és una cosa que és molt habitual al món de la música. I a vegades el mateix compositor o un dels compositors originals fa una reversió, és a dir, que es versiona a si mateix. I és el cas que explicarem ara, que és molt curiós. A l'any 77 estaven, us explicaré una història molt divertida, a l'any 77 estaven a un estudi de gravació a França, Iggy Pop i David Bowie gravant, junts. I resulta que a l'estudi del costat hi havia un cantant francès que es deia Jacques Higelin, que estava gravant també una cançó. I la parella d'aquest cantant francès era asiàtica, d'ascendència, espera que miro la xuleta, crec que d'ascendència tailandesa o vietnamita, que es deia Nguyen Nguyen. Resulta que era una noia guapíssima a l'època. I el Iggy Pop es va quedar al·lucinat amb aquesta noia, va tenir un fletxazo, es va enamorar en 5 minuts. Això que passa amb els artistes creatius que tenen aquests punts. I se li va insinuar, a veure si volia tema.
I la noia li va donar a entendre que no, que més aviat la resposta serà que no. I li va fer, com ho hem dit, tranquil·let, quietor, no et passis amb mi. Bé, doncs resulta que primer anem a escoltar la versió original de la cançó que Iggy Pop li va dedicar a aquesta noia, que es va enamorar d'ella en 5 minuts, a l'any 77, que la van composar Iggy Pop i David Bowie, conjuntament. I la cançó es diu China Girl. No, amb tot i que la noia era vietnamita, però... Això passa bastant sovint, sí. De que ells sí que noten una mica de diferència. Entre xinos i japonesos encara no, sí. Però vietnamita i tailandès ja es veu diferent. Sí. Però bueno, sí. Però ell li va dir China Girl, noia de Xina, li va dir. I aquesta és la versió, una de les vegades que va cantar Iggy Pop. Per tant, podríem dir que és la versió original. És aquesta. I'd stumble into town just like a sacred cow. Visions of swastikas in my head. That's where I want. I sabeu què va passar? Molt curiosa, aquesta versió. Molt curiosa, Perquè, clar, tots coneixem la de David Bowie, que ara posarem un trosset. La que pensàvem que era l'original. Clar, la que pensàvem tots que era l'original, però no. Doncs va resultar que uns anys després, el 83, quan David Bowie estava gravant un àlbum produït per Nile Rodgers de Chic, que curiosament va ser el seu àlbum més venut, l'àlbum més venut de tota la història de David Bowie va ser aquest, que va ser un número mundial, que portava el Let's Dance, portava el Modern Romance, Modern Love. Uns tambors terribles, no? Sí, uns tracks. Doncs va resultar que en aquell moment històric, el 83, el seu amic de l'ànima, l'Iggy Pop, estava passant una època econòmicament molt difícil. I el David Bowie, com a bon amic, va tenir el detall de dir: inclouré la cançó China Girl, que els dos vam composar fa uns anys enrere conjuntament, la inclouré en aquest àlbum meu nou, que sé que serà un èxit mundial, perquè tenia un productor de primer nivell mundial i, a més, un bon moment creatiu per part del David Bowie. I, com que els autors som els dos, la meitat dels calés que es recaptin d'autors d'aquesta cançó seran per l'Iggy Pop. I sabeu què va passar? Que l'àlbum va ser un número 1 a mogollon de països del món, que el Iggy Pop va cobrar una pasta de drets d'autor a la cançó que havien composat anys enrere els dos, i que el seu amic es va comportar com es comporten els amics, fent-li un favor d'amic, incloent aquesta cançó que havien composat junts i que no tenia per què fer-ho, però ho va fer. I els problemes econòmics de l'Iggy Pop, gràcies a això, es van solucionar almenys durant uns quants anys. Que maco. Doncs aquesta és la versió posterior que va fer David Bowie al 83, China Girl. I stumble into town just like a sacred cow. Visions of swastikas in my head. Tot un pelotazo, Tot un pelotazo. Una història curiosa, Curiosa, i a més l'Iggy Pop, que és un... Bueno, sempre ha tingut una vida bastant... És un personatge... bastant curiós. També, no per res, però també l'he vist en directe i en directe també fa el que vol allà a l'escenari. Els músics que porta van bojos allà intentant seguir el seu ritme. Sí. Però bueno, també té un estil de música que a mi personalment també m'agrada. Sí, no, a veure, és una de les grans estrelles de la música. Però és curiosa perquè el que és l'amistat de veritat, no? Doncs així és com es noten els amics, no? És una història molt maca. Tindré com a amic el David Bowie no és... Home! No es val a dir, Tots ho voldríem, no? Escoltarem el quart tema d'avui, Kim Carnes, Betty Davis Eyes, del 81. Aquesta cançó. Her hair is hollow gold, lips sweet surprise. Un temazo que va estar 9 setmanes a dalt de tota la llista Hot 100 de Billboard, als Estats Units. Va guanyar 2 premis Grammy al 81 per cançó de l'any i disc de l'any. Però atenció, és que aquí comença la història divertida. Aquesta cançó en realitat no és de l'any 81, ni és de la Kim Carnes, no. És un tema del 74 que va composar Donna Weiss i Jackie DeShannon i la va gravar DeShannon. I aquesta és l'original. Ara flipareu. Aquesta és l'original. Her
hair is hollow gold. Her lips are sweet surprise. Her hands are never cold. She's got Betty Davis eyes. She'll throw the music on you. I ara és quan toca que us tradueixi un trosset de la lletra, que és fantàstica, la lletra. Us ho dic de veritat, és una lletra molt xula, i la història posterior que us explicaré també flipareu. La cançó diu: Her hair is Harlow gold, her lip... Bé, millor ho tradueixo de l'anglès. Sí. Millor. Els seus cabells, atenció, els seus cabells són daurats Harlow. Això us ho explico després. Els seus cabells són daurats Harlow. Els seus llavis, una dolça sorpresa. Les seves mans mai estan fredes. Té els ulls de la Betty Davis. Això us ho explicaré també després. Ella t'excitarà amb la seva música. No hauràs de pensar dues vegades. És pura com la neu de Nova York. Té els ulls de la Betty Davis. Hosti, quina lletra més xula, sí o no? Doncs, bastant sorprenent, des de l'ou. Bastant sorprenent. I ara us explico perquè entengueu algunes coses de la lletra. A veure, la versió de Kim Carnes és amb sintetitzadors i més lenta que l'original, i això ajuda a que tingui un clima més misteriós, més de pel·lícula. I per què de pel·lícula? Doncs us explico. Quan parla dels cabells daurats Harlow, ve per això. Fins al 1930, només les treballadores del sexe es decoloraven els cabells per tenir un ros molt clar als Estats Units. I la Jean Harlow, molt popular a les pel·lícules de Hollywood dels anys 30, va ser la primera estrella a Hollywood que es va tenyir de ros. I això va impactar molt al públic, sobretot quan es va fer la transició del cine blanc i negre al cine de color. Va ser allò que impactava aquell tope rosa a la pantalla. I sabeu què va passar? Que al final de la dècada dels 30, la gran majoria d'actrius de Hollywood ja portaven el cabell ros, tenyit, evidentment. I per tant, quan a la lletra de la cançó diu Her hair is Harlow gold, que vol dir el seu cabell és ros, com el de la Jean Harlow, vol dir. Veieu quina metàfora més maca? És xula, Molt curiós. I la Betty Davis, de la que parla la lletra, i el títol també de la cançó, va ser una estrella de Hollywood durant 50 anys, però sobretot als anys 30 va ser molt coneguda, va sortir a més de 100 pel·lícules, té 10 nominacions als Grammy, per tant és una gran actriu. Els que ens agrada el cine antic, per mi... És una de les grans. I, de fet, crec que va ser l'Acadèmia de Cine Americà, crec que va ser, que la va posar en el segon lloc de les actrius més importants de la història del cine. La primera, Katharine Hepburn, i ella número 2. Per tant, com dius tu, Manel, estem parlant d'una de les grans de la història del cine. La Betty Davis... Tenim un minut, Molt bé, doncs anem molt ràpid. La Betty Davis tenia 73 anys, a l'any 81, quan va esclatar aquesta cançó, Betty Davis Eyes, i va agrair molt a la Kim Carnes per ajudar-la, dit en paraules seves, per ajudar-la a formar part dels temps moderns. Li va dir que inclús la cançó li agradava molt als seus nets. I els 2 Grammys que la Kim Carnes va guanyar per la cançó els va regalar a la Betty Davis, que els va penjar a la paret de casa seva. Que maco. Molt xulo. Que maco. Com a agraïment. La propera setmana continuem amb versions de versions i tenim coses molt guapes per explicar. Sí, avui tenies preparat alguna cançó més, però se'ns ha acabat. Però és que les històries són tan interessants que se'ns ha acabat. Avui mega interessant. Mike, com sempre, moltíssimes gràcies. T'esperem la setmana vinent. Sí. Amb molta alegria, molta il·lusió. Amb més música, amb més històries, amb més bon rotllo. Abraçada a tots. Adéu. Adéu, Mike. There's something electric between you and I. The way we connected, I can't describe.
We're right on the edge of blurring the lines. Don't know why I'm scared of this rush inside. Every time I feel your eyes crash into mine, I'm trying to focus, lost in the moment. This adrenaline is getting hard to hide. I'm trying to slow down. Oh yeah, I reach my heart and had enough switch. Cause boy, I don't know how to stop this. Each time I see you, I'm like ooh la la la, ooh la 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 la, ooh la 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 la. I reach my heart and had enough switch. Don't know how to stop. Switch. I reach my heart and had enough switch. Don't know how to stop. Switch. You stay. Va ser una reconeguda vocalista a la indústria de la música de ball. Continua la seva carrera en solitari amb el llançament d'aquesta cançó que hem sentit, l'himne of Switch, després del seu tema Crazy, a finals del 2022, coneguda per col·laborar amb David Guetta i Tiesto, barrejant matisos energètics amb ritmes house molt divertits. I qui ens porta música molt divertida i molt ballable és J.M. Sánchez. Bon vespre per a tothom, amants de la música disco i la música que ens fa vibrar. Estem a punt d'endinsar-nos en els inconfusibles ritmes de Chic, amb el seu clàssic Le Freak. Definitivament, aquesta cançó va marcar una fita a la història musical i va aconseguir fer-nos vibrar en els seus irresistibles sons de funk i disco. A cada nota, Chic ens transporta a aquells temps de pura energia i ball desenfrenat. En definitiva, un ritme contagiós que ens fa moure sense parar. 17 setmanes en llista, arribant a la 7a posició el 20 de gener de 1979 a l'Officials Singles Chart. Have you heard about the new dance craze? Listen to us, I'm sure you'll be amazed. Big fun to be had by everyone. It's up to you, sure they can be done. Young and old are doing it, I'm told. Ara anem per Jimmy Somerville, cantant, compositor i activista britànic conegut per la seva veu i la seva contribució a la música pop i dance. Nascut l'any 61 a Glasgow, la seva carrera musical va destacar especialment als 80 com a vocalista i líder de Bronski Beat en el seu inici i formant la banda de Commoners posteriorment. Recordant temes com Smalton Boy o Don't Leave Me This Away, avui escoltarem una cançó que va ser tot un autèntic èxit, trepitjant la tercera posició de la llista anglesa un 14 de gener de l'any 90, You Make Me Feel. Bé, fins aquí la nostra intervenció. Sigueu feliços, bon cap de setmana i fins la propera. En cabina, J.M. Sánchez. Un gran artista, no d'altura, però sí musicalment, que per cert, els Commoners els vam tindre al Big Ben ja fa uns anys. Un grup que he de dir que segurament el posarem a la festa que farem els DJs de Lleida el pròxim dissabte 20 de gener a Torrefarrera, a la festa que farem dels 80. Arribem fins aquí. Tornem divendres vinent, amb més música, més Mike Platinas, més J.M. Sánchez, més novetats. Com sempre, balleu molt amb els vostres amics, la parella, els coneguts inclòs a casa, a la discoteca, al vostre local preferit. Però balleu, que és molt bo per la salut. Moltíssimes gràcies. Adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.